Quan vinguin els veterans de ells els vull tirar una foto. Tots copa una altra vegada. Poseu-vos al centre del carrer, no enganxats a la boia, sisplau. Una mica de popa perquè el riu us tira avall. Si no feu res, aneu adelantant i estarem així tot el rato. Colera, sisplau, popa. Vinga, vinga! Ja està, ja està, ja està. Ja està. Bé, ja estem ara en la darrera regata corresponent a les mànegues de veterans masculins. En pista de regates, Arenys, carrer 1, Torredembarra, carrer 2, Bètolo, carrer 3, Colera, carrer 4. Això ha servit una mica perquè veiéssiu la dificultat de poder donar una sortida per alinear a les embarcacions sense un punt fixe d'amarre. Però bueno, al final, el que diem, l'experiència dels àrbits i la predisposició. Almenys les 4 embarcacions estan en el procés de la virada i començaran a atacar a picafort per a donar velocitat a l'embarcació a fi d'arribar l'última recta de 250 metres. Molt igualada la regata, bon ritme, força. No podem dir qui va davant des d'aquí. Ritme 30 parades per minut. Ritme propi també de veterans, però en força, i l'embarcació els hi va passant molt bé. Molt bé. 4 embarcacions en línia disputant-se. Torredembarra, puja Torredembarra, esperant la victòria. Torredembarra pot una remuntada, serà la victòria. Bètolo remunta també. I la Viladència dona de posició. Bètolo segon. Tercer lloc para Colera i entre el lloc Arenys. Regata pues molt disputada.